Amics i amigues, estem aquí en el Pla dels Socs. Aquí en aquell lloc és molt tradicional que per la festa major de Salt s'hi faci la feixina, que és una festa infantil. Bé, el Pla dels Socs és a les Deveses de Salt. Aquests dies estem aquí presentant el 365 dies de Maria, aquest temps de Quaresma, que el temps de Quaresma ens pot servir per recordar-nos sobretot de les persones que en els moments complicats i difícils han estat al teu costat, perquè ara amb això del WhatsApp t'envien constantment missatges, enviar a, fan allà, van marcant, ho envien, i gent que te truca a vegades per qualsevol bestiesa, però a l'hora de la veritat els que estan al teu costat doncs són els que més has d'apreciar, sobretot en aquest temps de Quaresma. Bé, hi ha una cosa que hi ha gent que els agrada del llibre, del 365 dies amb Maria, que és el glossari. El glossàrium, que jo li he posat, està al final de tot, sobretot pensant en paraules que surten en el llibre i que poden ser complicades. Per exemple, què és un paborde? Què és una majoral? Què són les matines? Les processons, bé, la processó ja sabem més o menys el que és, no? Però què és un paborde? Que algú es pot pensar que és un insult, no. Que vol dir entronitzat, dedicat, desamortització, que és una col·legiata, que és un canonge. Bé, i llavors també hi ha el tema de la bola, que ja us vaig explicar en un dels vídeos, que no significa la bola del món, aquesta bola que porta el nen o la Mare de Déu, sinó que significa una altra cosa. Aquí ho explico en aquest glossari. D'acord? Que tingueu una molt bona Quaresma i recordeu que 365 dies amb Maria el podeu demanar a qualsevol llibreria.